Hola, sóc de la classe de grecs de l'Escola Andorrana de la Massana. Us vull recomanar el diari d'Anna Frank, traduït per Esther Roig i editorial de Bolsillo. Aquesta història passa a Holanda, durant la Segona Guerra Mundial. Els personatges principals són la família Frank, la família Van Damme i en Dessel. També apareixen la gent que els ajuda, com la Meg i la Beck. Aquesta història tracta d'una nena jueva de 13 anys que viu amagada a causa de la Segona Guerra Mundial. Viu en un petit piset amb la seva família, la família Van Damme i en Dessel. Per entrar al piset s'ha d'entrar per darrere un armari, pujar unes escales, i allà els trobaves, morts de por pels bombardejos. És quan va començar a escriure el seu diari, anomenat Kitty, que explicava ja totes les seves emocions i sentiments. Si voleu saber què passa amb l'Anna, us animo a que el llegiu. M'agrada la part on l'Anna és una nena feliç, sense estar amagada, abans que la guerra comencés. Us donaré 3 raons perquè el llegiu. La primera és perquè ha passat de veritat i es fa estrany que aquesta gent hagi patit tant. La segona, perquè aprendreu història divertint-vos. I la tercera, perquè encara que hagin passat més de 70 anys, els nens i nenes pensem igual i us sentireu molt identificats amb tots els personatges. Us animo a que el llegiu.